gràcies a la generositat del doctor Joan Uriach, el que ha estat possible és recuperar un cello que havia estat del mestre de 1921, Marc Labert, i l'oferirem durant un període d'un any, pot ser prorrogable, a joves amb talent. Això és una forma d'estimular la seva carrera artística, donar-los suport. Esperem que aquesta iniciativa tingui continuïtat i posi en valor justament l'expressió, el compromís de Casals amb la gent jove. Aquest cello és d'una qualitat realment molt bona. Sona molt bé. M'agrada molt com sona, sobretot els aguts, i que el pugui tocar gent que realment toca bé i que el fa servir i que realment li traurà profit. Doncs trobo que això és genial. Molt bé, per l'edat que té un futur estupendo. El tenim que cuidar.